Vine a donar sang. 2019, prop de la sang. L'escola Roser Capdevila. Vine a l'escola a donar sang. Moltes vides podràs salvar, no et farem res de mal. La vida de moltes persones està a les teves mans. L'escola Roser Capdevila, podràs fer-ho cada any. Totes les sangs són diferents, és igual a negatiu que a positiu. El que importarà és donar sang i un regal farà i un detall t'emportaràs. Què t'agrada donar? Sí, perquè m'agrada ajudar. No mosseguem, només punxem. Si ets valent, a sobre un detall et donarem. Això no és com un videojoc, no n'hi ha que matar, només n'hi ha que punxar. És per guanyar una vida, si a tu t'agradaria. Això és vida real, no fantasia. Així que vine a donar sang i prendre les vides que s'han portat a teu del món. Vides i famílies completarà el món. Tindrà una segona oportunitat que tu li donaràs. Això no és com una cura, és una donació per persones com tu amb una falta a casa, que si tu dones les ajudaràs. Vine!